Sí, I quan acabi li dono la paraula a tu. Bé, bon dia. Bon dia. Si us sembla, anem començant. Em diuen que encara potser hi ha algú registrant-se, però en deferència també a la gent que està connectada, anem començant. Bé, benvinguts. Moltes gràcies per venir. Aquesta sala fa goig avui, la veritat. I també, bueno, no només hi ha 150 persones que us heu apuntat per venir i de debò que fa goig aquesta sala, sinó que també en streaming crec que hi havia com 300 persones apuntades, eh? Cosa que demostra que realment hi ha un interès i que és important que complim la nostra missió, no només de regular, sinó i de fer el seguiment de la nostra activitat, sinó també de difondre i donar explicacions i rendir comptes, eh? Ara en faré menció. Primer de tot, permeteu-me, òbviament, que doni les gràcies a tot l'equip, a l'equip del Departament i a l'equip de la Direcció General d'Indústria, especialment a la Subdirecció General de Seguretat Industrial, que heu treballat en l'organització d'aquesta jornada, no només en les ponències, preparant la informació, sinó també a nivell tècnic i fins i tot logístic. Moltes gràcies, equip. I després també a les cinc entitats que heu col·laborat en l'organització d'aquesta jornada i a les quals sempre tenim aquesta voluntat de col·laborar, però específicament en la jornada d'avui, deixeu-me mencionar-ho específicament, el Col·legi Oficial d'Enginyers Industrials de Catalunya, el Col·legi d'Enginyers Graduats i Enginyers Tècnics Industrials de Barcelona, l'Associació d'Organismes de Control de Catalunya, la FEGICAT, la Federació de Gremis Instal·ladors de Catalunya, i la CONFICAT, la Confederació d'Empreses Instal·ladores de Catalunya. Moltes gràcies, no només, insisteixo, per la jornada d'avui, sinó per la col·laboració sempre en el dia a dia en la feina que realitzem, que al final no deixa de ser una feina d'equip. Totes les organitzacions, com sabeu, representeu aquestes que jo he mencionat i, de fet, totes les persones que esteu avui aquí, ja sigui presencialment o online, al final esteu representant agents clau en la cadena de valor de la seguretat industrial d'aquest país. Deixeu-me posar alguns exemples, tot i que segur que ja els coneixeu. Primer, les tècniques i tècnics competents que han de realitzar els projectes d'acord amb la reglamentació corresponent i emetre la certificació de direcció d'obra quan s'escau. Els organismes de control que feu les inspeccions periòdiques o inicials quan la reglamentació també així ho prescriu. Les empreses instal·ladores que executen les instal·lacions i quan toca fan també el seu manteniment. I els titulars de les instal·lacions, molt important, que han de mantenir les instal·lacions d'acord amb les indicacions dels projectistes, fabricants i empreses instal·ladores i mantenidores. Per tant, tota la cadena de valor, des de, diguem-ne, els tècnics fins als usuaris finals, els usuaris titulars de les instal·lacions. Aquesta jornada d'avui és, de fet, formalment la tercera que fem, la tercera jornada tècnica, tot i que les dues anteriors es van fer ja fa uns quants anys. La nostra voluntat és reprendre una periodicitat anual, és a dir, que anualment ens puguem veure i puguem compartir actualitzacions, inquietuds, preguntes i puguem donar-hi resposta. Ja n'hem fet també fer-ne pel territori. De fet, ara comentàvem amb el subdirector que ja n'hem fet una a Lleida i la intenció és que també en fem d'altres pel territori. De fet, la seguretat industrial estem immersos en un canvi o en una evolució que no només és de control i de seguiment, sinó també de contribuir a un canvi cultural o generar un estat d'opinió positiu, no només entre nosaltres, no només entre el sector, sinó en la ciutadania i en els usuaris, sobre la rellevància de la seguretat industrial. I, per tant, en aquest sentit, també té molta lògica que fem jornades com la d'avui i que en fem més sovint i que en fem pel territori. Aquest any, per tant, la jornada l'enfoquem, com ja sabeu, a explicar els canvis que suposa l'entrada en vigor del Decret 192-2023 de Seguretat Industrial dels establiments, instal·lacions i productes. Insisteixo, hi ha hagut una resposta molt, molt important, 150 persones en presencial, 300 online, i per tant, deixeu-me agrair especialment la vostra presència.
Perquè no només és una oportunitat d'explicar aquests canvis, sinó també de poder que pugueu plantejar aquelles preguntes i aquells dubtes, que ja ho fem en el dia a dia, però que de forma col·lectiva també té sentit perquè entre tots puguem donar-hi resposta. Pel que fa al decret, us voldria destacar els objectius que ens vam plantejar inicialment, perquè és el que una mica dona coherència a allò que després explicarem durant tota la jornada. El primer objectiu que ens vam plantejar era clarificar l'aplicació de la normativa estatal i europea, per tant, homogeneïtzar i simplificar els procediments. Això també és coherent no només amb la llei 9-2014 de seguretat industrial que desplega aquest decret, sinó també amb els principis de la llei de facilitació d'activitat econòmica que es va aprovar ara fa 3 anys aproximadament, 2 anys i pico. Per tant, el primer és això, clarificar l'aplicació de la normativa estatal i europea, homogeneïtzant els procediments. El segon també era incrementar la transparència i la rendibilitat de comptes de l'administració. Insisteixo, estem en un moment d'impulsar aquest canvi cap a ser un agent proactiu en el canvi cultural, en aquest generar un estat d'opinió, i això ho hem de fer entre tots. Aleshores, en aquest segon objectiu, per exemple, un tema que hem incorporat, com ja sabeu, és la constitució del Consell Assessor de la Seguretat Industrial, que per nosaltres és molt rellevant perquè ens permet tenir aquest punt de contacte continuat amb tot el sector, amb tota la cadena de valor. El tercer punt, imprescindible, diria jo, que és el punt de la seguretat jurídica. Per una banda, hem derogat total o parcialment múltiples normatives, és a dir, de l'ordre de 30, si no recordo malament, i també hem anul·lat múltiples disposicions, fins a 175 instruccions i resolucions. I per altra banda, també hem consolidat la resta de normativa. Per tant, seguretat jurídica, que és, diguem-ne, hauria d'estar a la base de qualsevol norma per donar aquesta certesa davant de les activitats de qualsevol sector industrial. El quart objectiu que ens vam plantejar eren millores en seguretat en casos puntuals. Estava repassant una mica aquesta intervenció i em venia al cap, per exemple, les mesures específiques per les portes de vidre transparent amb ascensors, com un exemple d'una cosa molt puntual que calia fer, no? Per tant, no només es tracta de fer una norma, diguem-ne, en el seu conjunt ampli que doni aquesta homogeneïtzació, sinó que hem aprofitat també per algun cas concret afegir millores en la seguretat en temes puntuals. I el cinquè punt, molt rellevant també, és donar compliment a una obligació, a un objectiu que ens vam posar, que és el Pacte Nacional per la Indústria. El Pacte Nacional per la Indústria, com sabeu, és el nostre full de ruta. Es va aprovar al setembre del 22 i abarca des del 22 al 25. L'objectiu d'aquest Pacte Nacional per la Indústria és incrementar el pes de la indústria en la nostra economia, que ara està al 20,3% aproximadament. I no és perquè sí, sinó és perquè en el seu moment vèiem que els països que més resilients i més competitius des de tots els punts de vista tenen un pes de la indústria en la seva economia per sobre del 20%, de fet, de l'ordre del 25%. I, de fet, aquest és l'objectiu que tenim a 2030, arribar a aquest 25%. Una de les mesures, de les 152 mesures que inclou aquest Pacte Nacional per la Indústria, era l'aprovació d'aquest decret. Per tant, també donem compliment en la mesura que correspon al Pacte Nacional per la Indústria aprovant aquest decret. Per tant, bé, al llarg del matí, insisteixo, ho hem endreçat en dos blocs. En el primer explicarem com es fa la gestió de la seguretat industrial i l'estructura general del decret, i en la segona part entrarem més al detall en el nucli del decret, és a dir, els articles regulant les instal·lacions i les ITAs, les instruccions tècniques addicionals. Per tant, durant el matí ja tindrem temps d'entrar més en detall. I per part meva, això és tot. Moltes gràcies, insisteixo, per venir. Un plaer veure la sala tan plena i espero que sigui molt profitosa la sessió. Gràcies.
Bon dia a tothom. Tal com ha dit el director, també aprofito per felicitar i agrair tota la feina feta per la gent que ha col·laborat en l'organització d'aquesta jornada, tant des del punt de vista logístic com tècnic, entitats col·laboradores, etc. I abans de començar la presentació, com veieu, la titulo "La gestió de la seguretat industrial a Catalunya", vull fer un parell de comentaris sobre les qüestions. Com ja ha quedat clar, hi ha gent que està assistint de manera presencial, i presents, gent que està assistint via streaming. La gent que està assistint per plataforma, per fer les preguntes, ha de seguir les instruccions que sortiran en el xat de la plataforma. Entre d'altres coses, ja veuran que s'han d'informar de qui és, a quina entitat pertany i quin correu electrònic té. I s'intentarà que a mesura que vagin fent-se les preguntes, a la mesura del possible, es vagin responent. I aquelles que no, doncs, amb posterioritat, seran respostes i ja s'indicarà el correu electrònic de tots els assistents on anar per veure. La gent que està assistint presencialment aquí, no us preocupin perquè també podran, amb posterioritat, accedir a aquestes preguntes i respostes, és a dir, que no cal entrar a un lloc i l'altre. I per fer les preguntes, han rebut a l'entrada una petita fitxa, la qual han d'incloure la mateixa informació que he dit per la gent que assisteix via streaming, i la podran entregar a l'intermig. Hi haurà persones nostres a l'entrada de la sala, els hi entreguen, i al final, la darrera part de la jornada consisteix en respondre totes les preguntes que siguin més significatives. Un cop ja acabada aquesta part introductòria, comencem amb la presentació. I com està el director general d'Indústria, soc una mica pilota, però parlem una mica d'indústria. I la indústria, també recordem que històricament les persones que treballen en aquest àmbit se'ns coneix com la gent d'indústria. Encara hi ha gent que ens diu els d'indústria, les d'indústria. Llavors, aquesta transparència, vull parlar sobre la indústria com a font d'ocupació. Llavors, em va fer gràcia, vaig veure fa poc un anunci no, en un diari que feien esment aquesta petició de gent per treballar que s'havia publicat a La Vanguardia fa temps. Deia, bueno, s'admetran dos joves de 14 anys que treballin a les tasques del camp, han de saber llaurar i cavar vinyes, i es preferiran a igualtat de circumstàncies els aspirants que sàpiguen llegir i escriure. I la gràcia és que bueno, això es va publicar fa pràcticament 140 anys. Però bueno, ens dona molta informació, que en aquella època, doncs, bueno, treballar als 14 anys, doncs, la gent, això de posar-se a seguir estudiant i seguir des dels pares, tal, era una altra pel·lícula. A les tasques del camp, és paradigmàtic, aquest anunci d'aquella època, sector primari, de saber llaurar i cavar, una mínima formació, i el sector de les vinyes, que continua sent un sector fort del nostre país. I, bueno, i sempre hi ha avantatges competitius amb la millora de la formació. En aquell temps, doncs, bueno, saber llegir i escriure doncs, bueno, donava un plus, no era normal. En aquesta gràfica de l'estudi que figura la transparència, es veu com ha evolucionat l'estructura sectorial de l'ocupació a Catalunya des de l'any 1880, que és pràcticament el d'aquest anunci, fins a l'any 2000. I en negre veiem l'agricultura, vermell indústria i en groc sector terciari, serveis. Veiem doncs, que bueno, en aquella època, com ja han dit, la majoria de la gent doncs, treballava al camp, però anava disminuint la gent que ocupava en aquest sector i, en canvi, anava pujant la gent del sector industrial, fins que més o menys cap al 1915 es va haver-hi el creuament. Hi va haver-hi més gent que va passar a estar ocupada en el sector industrial. L'evolució és bastant lineal del treball al sector industrial i la gent que ho estudia diu que és perquè estava formada per una base industrial amb molts sectors diferents i alhora per empreses petites i mitjanes que li donava una major solidesa. I el que es veu és com un petit cim, un allà al voltant de la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial, que les fan aquesta trajectòria, que significa bastant uniforme, s'ha d'atribuir a la Primera Guerra Mundial, quan es van convertir en una de les fàbriques dels països contendients, i a la Guerra Civil i a la postguerra.
Llavors, va anar continuant l'ocupació en el sector industrial, més o menys pujant fins que a l'any 1970, i a partir d'aquest punt doncs, ja puja molt fortament el sector serveis, el turisme i base a l'industrial. Fins que més o menys a partir dels 80 el sector serveis agafa més pes. La gràfica arriba fins a l'any 2000 i a l'any 2000 parlaven del sector serveis de l'ordre del 50% de l'ocupació, però actualment ja es parla de més del 70%. Del 70. I la reflexió que fa tota la gent que ve aquests temes és el sector servei, conclusions que treuen dels estudis, és més intensiu en mà d'obra, requereix més mà d'obra, però és mà d'obra menys productiva, normalment en contractes pitjors i en millors condicions. I acaben concluint bueno, que els salaris són més alts a la indústria i al seu torn aporta més estabilitat laboral i, que podríem afegir, i més cohesió social. Avui en dia, tal com està el món, amb els canvis, doncs, és un actiu molt important. Llavors venim de l'any 1880, dèiem, doncs, ara no em puc resistir a parlar una mica del present-present-futur. Quatre dades sobre intel·ligència artificial. Fa un any i mig, més o menys, arran del ChatGPT, que es va posar molt de moda, doncs, bueno, la premsa va aprofitar per fer portades molt sensacionalistes d'aquest tipus. Per exemple, ens substituirà la feina o faran desaparèixer tants llocs de treball. Bueno, és evident que serà un canvi molt fort, que ens afectarà tant a nivell de la vida del dia a dia com a la vida professional. Bueno, alhora també estan passant coses. Per exemple, fa una setmana va sortir aquest anunci en el que Sony havia triat Barcelona per instal·lar un centre de recerca en instal·lació artificial, en intel·ligència artificial per tota Europa. Bueno, podem pensar com quan en el seu moment va entrar la informàtica en el món laboral, doncs, bueno, la gent havia d'escriure a màquina i doncs, havia d'adaptar doncs, ser usuaris d'informàtica. Doncs, una sons implicarà canvis, els farem. Bé? També aquí apuntar només molt ràpid que la intel·ligència artificial no és només el ChatGPT, malgrat que estigui molt de moda, però sobre realitat virtual, robòtica, etc. I tot això, també a part de que m'agrada el tema, era per concluir que bueno, com a organitzacions, tant la pròpia administració en primer lloc com les empreses, ens hem d'anar adaptant. I aquest canvi fort ho farem. I ara, per acabar el tema de la indústria, perquè no és el tema d'avui, titula aquesta transparència reindustrialitzar Catalunya. Com veieu, doncs, som fervents defensors de la indústria, no de qualsevol indústria. Donem algunes dades, bueno, ja les ha dit el director, a Catalunya, més o menys, cap a l'any 80, el 37% del pes de l'economia era industrial, cap a l'any 2021 ha passat a ser el 20%, bueno, com ha succeït, això és que estàvem més avançats a la Unió Europea en matèria industrial, ha hagut una davallada, i això s'ha posat de manifest molt clarament amb la pandèmia, i alhora han sortit alarmes, perquè s'ha vist que hi ha productes estratègics que des de l'economia globalitzada s'havien deslocalitzat i en moments de tensió geopolítica doncs, home, doncs, igual haurien de ser capaços de produir aquests béns. Doncs hi ha hagut nous replantejaments i s'està tornant a intentar pujar el pes de la indústria. Alhora, un lloc de treball a la indústria, a part del valor afegit que abans que té, genera de manera induïda de l'ordre de més de 2 llocs de treball la resta de sectors. La indústria, com ja han dit també, genera cohesió social, els tipus de contractes són més estables i els sous en general són millors, no és un factor decisiu. El futur hi ve associat a molts aspectes positius. En general, si diem que millora la indústria d'un país, entenem que hi ha unes perspectives de creixement, que probablement augmentarà la qualitat de vida, el desenvolupament humà, que aquell país serà bo en recerca, en emprenentatge, innovació, li permetrà ser més competitiu, tenir més productivitat, viure millor. I com a conseqüència, doncs, bueno, Catalunya entenem que ha d'apostar per una reindustrialització sostenible, verda, ha d'aprofitar al màxim la tecnologia, ha de ser digital i social. Ja acabem amb la part de... Espero que aprovis. I llavors, abans d'entrar
La seguretat industrial, tots tenim més o menys clar per què serveix una empresa o per què serveix l'administració, podem tenir les nostres opinions, però no està tan clar. I quan diem, quina és la missió o la funció d'una empresa? No, el cometa és guanyar diners de manera més acadèmica, es diu, bueno, crear valor per l'accionista, pel propietari, que haurem de fer de manera sostenible, tenir prestacions, etc. Però bueno, està més o menys clar. L'equivalent al sector públic, l'administració, és crear valor públic, generar valor públic de manera eficaç, eficient i equitativa. I què és valor públic? Bueno, poden ser serveis, bons serveis sanitaris, uns bons serveis educatius, o en el nostre cas, serveis de seguretat per la societat. La seguretat hi ha de moltes menes, aquí tindríem des dels Mossos d'Esquadra, bombers, o agents rurals, protecció civil, seguretat laboral. Nosaltres som una part, és la seguretat industrial, que és tot coneguda. A vegades que és la seguretat invisible, que està 24 hores sempre al nostre... Ara ja després de tot això arribem a la seguretat industrial. Poso què fem. A vegades diem, què és la seguretat industrial? La gent diu, ah, la seguretat de les indústries. Bueno, sí, no. És la seguretat de determinades instal·lacions, de determinats productes, de determinats establiments. Quines instal·lacions? Aquelles que tenen un reglament de seguretat industrial que les afecta. La baixa tensió, el de gasos, el de gasos, totes aquestes instal·lacions estaven sota el nostre abast competent. De quins productes? Que s'anomenen productes industrials. Aquí tenim una foto d'un equip de protecció individual, podríem posar una màquina. Posem una placa de la ITV perquè un determinat particular tipus de producte industrial és el vehicle, responsables de la seguretat dels vehicles. Tenim un comptador perquè també som responsables de la seguretat del control meteorològic, meteorologia legal, que es compta bé. I a vegades també ens diuen, ah, vosaltres sou els que sabeu si plourà o no plourà. No, la meteorologia, és meteorologia. I pel que fa a establiments, quins establiments? Aquells que tenen un determinat risc químic i cauen sota l'abast de la directiva CEMES. Llavors, tant sobre les instal·lacions com sobre els productes com sobre els establiments, hi ha normativa a nivell europeu, reglaments i directives, a nivell estatal lleis, reales decretos i ordres, a nivell de la Generalitat una llei i algun decret de moment treballant amb una altra i alguna ordre, i fins i tot en algun cas a nivell local hi ha alguna ordenança que afecta una d'aquests protagonistes. Llavors hi ha una complexitat normativa que jo la batejo internament, però bueno, com estem en petit comitè, com a intoxicació normativa, i que hem de treballar tots plegats per intentar posar una mica més d'ordre. Aquí poso el RASIC i el RITSI, que són dos registres importants per gestionar la seguretat. El RASIC és el d'agents que participen en la cadena de valor de la seguretat. Aquí tenim empreses instal·ladores, tenim organismes de control, tècniques i tècnics competents, s'han d'inscriure en aquest registre, bastants d'ells, majoria. Pel que fa al RITSIC, són el registre de les instal·lacions, d'aquells productes que s'han d'inscriure, han d'estar registrats i d'aquells establiments. He dit que hi ha molta normativa. A nivell català, el que intentem amb la normativa és aclarir com aplicar la resta de normativa i simplificar o homogeneïtzar tràmits sempre que sigui possible. Quina normativa a nivell català tenim sobre tot aquest conjunt? Bueno, aquest color salmó ve regulat a nivell català per la llei 9-2014, abans el director, i aquí hem encerclat el protagonista de la jornada d'avui, que és el decret 92-2023. Pel que fa a les ITBs, estem treballant en una norma que ha de regular la prestació del servei d'ITBs. Estem treballant. I pel que fa als establiments CBSO, els hi aplica la llei 9-2014 i també estem treballant en un desplegament amb un decret. I posem aquí l'acrònim decret d'accidents greus. I recordem que aquí ens hem de cenyir a explicar com aplicar la normativa estatal europea. Llavors, ja hem explicat que fem
també constatar que el que deia, que és invisible, però que com a persones la tenim 24 hores al dia al costat nostre. Nosaltres ens aixequem al dematí i obrim, pitgem l'interruptor sobre el llum i ho donem per descomptat, però algú ha dissenyat una instal·lació elèctrica, algú altre l'ha executat, les inspeccions s'han fet o s'han mantingut, reparacions. Després, si és el dia que toca, ens dutxem, l'aigua surt calenta perquè la caldera ha estat ben instal·lada i la instal·lació de gas que la subministra també. Igual que fem l'ascensor, l'ascensor funciona impecable també perquè fa les seves revisions mensuals de manteniment. Anem fins al pàrquing, si és el cas, agafem un cotxe, el cotxe també passa pel taller per fer les revisions i fa inspeccions periòdiques quan li pertoca. Veiem que tot funciona molt bé i en general i amb normalitat, però la realitat és que al darrere hi ha molta feina i que entenem que s'ha de posar valor en valor, tal com acaba el... Llavors, hem explicat què fem, llavors, qui som i ho fem dins de l'administració. No som un equip de gent, estem ubicats dins del territori a diferents llocs. Tenim les companyes i companys de Tortosa que estan a la plaça Gerard Vergés, un edifici corporatiu de la Generalitat, a la part antiga, on hi ha les diferents departaments. La Lleida és una mica més modest, però també treballa molt bé. És aquest edifici que es troba a l'avinguda, es troba en aquest edifici a l'avinguda del Segre. Pel que fa a Tarragona, estem al carrer Pompeu Fabra, que a part, Lola, que era un tècnic competent, està ben triat, el carrer Pompeu Fabra número 1, que és curiós, en els baixos d'aquest edifici. I casualment, a Girona, també estem al carrer Pompeu Fabra, número 1. És a aquest edifici singular, que és l'Hospital de Santa Caterina i que agrupa la majoria de departaments de la Generalitat. I finalment, estem a Barcelona, en el districte administratiu, celebrant la jornada. Doncs hem parlat què fem, qui som i bueno, com ho fem. Aquí, la pretensió és que posem mitjançant el cicle de millora de la seguretat industrial. La base de la seguretat, ja hem parlat, que és el compliment d'una normativa, i aquí, malgrat que avui presentem normativa, doncs som crítics amb la normativa, en sentit, però que hauria de ser imprescindible, hauria de ser clara i senzilla, i complint aquests requisits s'hauria de fer complir tot ella. Llavors, si no, hi ha el que anomenem intoxicació normativa. I entenem que hi ha casos en els quals no es compleixen doncs, aquests accions. Un cop hi ha una normativa ben feta, doncs, s'ha d'explicar a tota la gent a la que implica complir un seguit d'obligacions o de requisits. S'ha de fer difusió entre aquí, doncs, no? Els agents de la cadena de valor de la seguretat industrial. Un d'ells, i molt important, són els propis titulars d'obligacions. A partir d'aquí ve la funció clàssica amb la qual se'ns associa la de control. Controlar efectivament que els agents, les instal·lacions, compleixen amb els seus requisits. Això ho podem fer en molts casos directament amb el nostre personal que està ubicat al territori o mitjançant la col·laboració de terceres entitats. Hi ha de tenir les característiques de que sigui eficaç, eficient i adreçat i actius clars. I a partir d'aquí, analitzant les dades, doncs, podria millorar la normativa i a continuar. Tot això pretenem que quedi incardinat dins del foment de la cultura de la seguretat industrial. Cultura, foment de la cultura de la seguretat industrial volem dir conscienciació, sensibilització de tots els agents. Aquí, per exemple, jo que ja sabran, quan era petit en el seu moment, temes de seguretat viària, que hi ha molt que recorre, recordo, no era obligatori portar un casc amb moto. Quan es va fer obligatori, els motoristes es van posar les mans al cap i passa. Portava el casc perquè si no et sancionaven. I en dia se'ns fa inimaginable que algú vagi amb moto sense casc, no perquè igual amb moto gran. Molt clar que això no és imprescindible i té molts beneficis. Però hem d'aconseguir que amb la seguretat industrial la gent vagi incorporant d'aquesta manera. Vull parlar també breument de la col·laboració públic-privada. Nosaltres som els que som, que estem a diferents llocs, però som pocs. Llavors necessitem, també, dels diferents agents
que treballen en la seguretat. Llavors, per poder-ho fer, és necessari, home, que hi hagi uns objectius en general, tota col·laboració públic-privada, comuns, però hi ha un moment que en aquest cas és que les coses es facin bé, que siguin segures, funcions o productes. Hem de quedar molt clara dins d'aquesta col·laboració quina és la responsabilitat cadascuna de les parts. I alhora s'ha de fer un seguiment doncs, que s'estan, que cada part està complint el que li pertoca. I des del nostre punt de vista com a administració ens va molt bé, perquè un euro invertit es multiplica pel fet de col·laborar amb institucions diferents. És molt maco, però com a administració també ens implica noves habilitats, la gestió pública i un canvi de cultura organitzativa, no només a nosaltres, crec que això és aplicable a l'administració en general, i en aquest cas concret doncs, comporta que hem de saber crear, gestionar i liderar xarxes interorganitzatives i de col·laboració públic. Ara ja, per anar acabant, com deia, jo tinc una certa edat, abans es deien dites, ara es fan Instagrams, fan stories i TikToks, però, i havia, abans es deia, hi ha tres coses que cada persona hauria de fer durant la seva vida. Això no és allò de tenir salut, dinero i amor, però bueno, i deien, plantar un arbre, o més o menys, és relativament senzill. Compres un plançó, poses, bueno, passen anys, surt un roure i tens una satisfacció personal. Ostres, està bé, un arbre. Va ser un terreny més relliscós, tenir un fill, han de ser dos, poder satisfaccions, igual de les no satisfaccions, però bé, bueno, també havia de tenir un fill. I anem a parar a s'ha d'escriure un llibre. Per què posem això? Perquè continuem amb el tema de la proliferació de normativa, els que treballem en el sector públic, escriure un llibre equival a fer una resolució o una instrucció. Si pot ser un ordre o un decret, ja ni els explico, estic molt contents, satisfets. I si és una llei, ja, bueno. Llavors, res, aquí fem broma, només fer-me el missatge de que com a administració ens hem d'autocontrolar a l'hora d'anar traient normativa i des de fora se'ns ha de controlar perquè no es tregui més normativa que l'estrictament necessària i que sigui clara, sigui senzill. Tenia una darrera transparència d'aspectes a destacar, però em sembla que ja el director els ha comentat bastant. Incideix sobre la importància del Consell Assessor de la Seguretat Industrial que crea el decret. D'altra banda, parlar, això no s'ha parlat, de que el decret també ens obliga a crear un pla estratègic, fer un pla estratègic de seguretat industrial pels propers anys. El començarem a redactar molt aviat. La idea és tindre l'enllestit a finals d'aquest any, començaments de l'any vinent. I ens ha de servir de full de ruta cap a millorar les nostres actuacions de control i impulsar el foment de cultura de la seguretat industrial. És allò que deien que el dia a dia et menja, de tant en tant doncs és una oportunitat per aturar, mirar el panorama i enfocar cap a on s'ha d'anar. Hem parlat ja d'homogenització i simplificació de tràmits, s'han derogat total o parcialment moltes normes, anul·lar moltes altres disposicions, millora de la seguretat en aquells casos on l'experiència i un anàlisi cost-benefici ho justifiquen, que són uns 5 casos, i ha posat un exemple. I per acabar, doncs, bueno, també serveix, hem vist que ens acompanya la seguretat industrial 24 hores al dia en el nostre dia a dia, també en el nostre lloc de treball, que forma part en aquest moment de la seguretat laboral. Però ara doncs, serveix per complir el pla nacional de... I per la meva part, doncs, dono per finalitzar aquesta intervenció i a continuació passo la paraula a Joan Carles Estil.
Bon dia a tothom. Primer, abans de començar, voldria agrair la vostra assistència i el vostre interès en aquesta jornada. També voldria agrair al subdirector general de Seguretat Industrial per la seva iniciativa a l'hora d'organitzar aquesta jornada i també al director general d'Indústria per el seu suport i el seu recolzament. Per últim, també voldria agrair de manera particular a l'anterior cap de l'àrea de gestió, la senyora Sofi Tost, que ara està jubilada, però que va fer una gran feina a l'hora de tirar endavant amb el projecte normatiu que ha estat el decret de desenvolupament de la llei. Crec que també és just, diguem-ne, tenir un record per la Sofi. I, bueno, jo us faré, la meva presentació és en relació als agents de la seguretat industrial, que aquí podeu veure, és bàsicament els continguts del títol 4 i títol 8 del decret. Bé, a la llei 9/2014 ja existeix una relació o grup d'agents de la seguretat industrial, com titulars d'establiments, tècnics competents, projectistes o directors d'obra, professionals d'empreses instal·ladores, etc. Empreses distribuïdes d'energia, fabricants o importadors de productes, etc. Aquesta relació d'agents no és ben bé la mateixa que figura el decret. O sigui, el decret de desenvolupament d'aquesta llei es centra en aquells agents que, o bé perquè requereixen d'una habilitació, o bé perquè requereixen del registre, o bé perquè requereixen un control administratiu, tenen algun tipus de vincle administratiu amb la Subdirecció General de Seguretat Industrial. Val? Llavors, tots aquells grups que estan molt més desglossats, que apareixen en el decret, que estan més desglossats o diguem-ne, que van amb un nivell de detall més específic amb algunes entitats o algunes organitzacions o empreses, etc., més específiques, d'alguna manera s'encabeixen en algun d'aquests grups que preveu el decret. Aquests grups d'agents que estan inclosos dintre de la llei, la pròpia llei ja regula les seves obligacions, les seves responsabilitats en relació a la seguretat industrial. El decret es regula totes aquelles particularitats administratives o jurídiques que afecten aquells agents amb una vinculació amb l'administració administrativa. També a la llei 9/2014 es defineix el registre d'agents, el RASIC. També estableix l'obligatorietat per a determinats agents de la seguretat industrial de registrar-se. I també defineix també el contingut mínim de les dades que s'han de contenir en aquest registre. Una característica important que també es defineix a la llei és que les dades que es contenen, que contingudes en el registre RASIC, són de caràcter públic. Evidentment, amb la limitació que estableix la legislació en matèria de protecció de dades. En primer lloc, el decret es defineix quin és el règim jurídic d'aplicació als diferents agents de la seguretat industrial. Llavors, la directiva de serveis estableix o, diguem-ne, defineix que el règim jurídic d'autorització administrativa és un règim jurídic que s'ha de fer servir el mínim possible. És a dir, d'alguna manera restringeix l'ús d'aquesta figura jurídica d'alguna manera amb caràcter excepcional i en aquells casos que hi hagi un interès general o bé que hi hagi un risc per a la seguretat pública. Llavors, en definitiva, que l'autorització administrativa té un caràcter residual. Val? Actualment, la majoria de figures entren dintre de la figura jurídica, perdó, d'agents, entren dintre la figura jurídica de la declaració responsable. Què és la declaració responsable? Doncs és un document en el qual un interessat manifesta sota la seva exclusiva responsabilitat que compleix amb tots els requisits normatius que li siguin d'aplicació
i a més que es compro, aquest, que disposa de la documentació acreditativa d'aquest compliment, que la té a disposició de l'administració on aquesta li pugui requerir, i que a més es compromet a mantenir el compliment d'aquests aquests requisits durant tot el temps en què existeixi aquest reconeixement o aquest exercici de la seva activitat. També en relació a la inscripció en el registre, comentar que tots els tràmits es troben centralitzats a través de l'Oficina de Gestió Empresarial, que d'acord amb la filosofia de la Generalitat i en general amb la filosofia en matèria administrativa que impera en Europa, doncs, en relació a la finestreta única i de les, i la simplificació administrativa, doncs, unifica o coordina, gestiona tota aquesta tramitació dels, en aquest cas, dels agents en relació amb l'administració competent, amb la Generalitat, de fet. I després que els agents de la seguretat industrial han de fer totes les tramitacions en format digital. En tant, per una banda, que persones jurídiques, alguns, i uns altres, encara que siguin persones físiques, que disposen de la capacitat econòmica i tècnica suficient com per poder-ho fer. Val? No, vull dir, no suposa cap discriminació el fet de que s'obligui aquests agents a fer-ho tot digitalment. Doncs entenc que són tan capacitats per poder-ho fer. Val? En relació al procediment d'inscripció mitjançant la declaració responsable, primer de tot dir que és obligatòria la inscripció en el RASIC abans de l'inici de l'activitat, no es pot començar l'activitat sense abans d'estar inscrit en el registre. Es produeix quan la gent presenta una declaració responsable a través del tràmit digital corresponent de Canal Empresa, que és la plataforma que gestiona l'Oficina de Gestió Empresarial. Amb la declaració responsable, la gent manifesta que compleix amb tots els requeriments que estableix la normativa sectorial que li sigui d'aplicació i que es compromet a mantenir aquests requisits durant l'exercici de l'activitat. I, a més, pot acreditar que pot acreditar el compliment d'aquest requisit i que disposa de la documentació acreditativa en cas de requeriment de l'administració. Després del pagament de la taxa corresponent, se li assigna un número d'inscripció i se li emet un certificat d'inscripció al registre. Una vegada inscrit al RASIC, l'empresa o el professional o l'entitat ja es troba habilitada i habilitada per l'exercici de l'activitat legalment i aquesta, diguem, habilitació té caràcter indefinit. I que és cert que es pot, diguem-ne, anul·lar, bé per sigui per iniciativa del propi agent o bé perquè per infraccions o per, diguem-ne, incompliments de les obligacions del propi agent, l'administració li pugui deshabilitar amb caràcter temporal o amb caràcter definitiu. Aquests són alguns dels agents que figuren al decret i que estan sotmesos al règim de declaració responsable, no m'estaré llegint-ho, empreses instal·ladores, mantenidores, tallers de reparació de vehicles, organismes de control, etc. I en relació a l'autorització, igualment, com en el cas de la declaració responsable, és obligatòria no només la inscripció, sinó en aquest cas també l'autorització administrativa favorable per part de l'administració abans de poder iniciar l'activitat. En aquest cas, la gent ha de presentar una sol·licitud d'autorització administrativa a través del tràmit digital corresponent, com en el cas de la declaració responsable, en la plataforma de Canal Empresa. En el cas que aquest tràmit no estigui previst perquè el volum de tramitacions sigui petit, doncs hi ha l'alternativa de fer-ho per via de petició genèrica. En aquest cas, l'òrgan tècnic competent comprova, i sí que es comprova i verifica el compliment de requisits a partir de la demostració de la gent del seu compliment en relació a la normativa, a tots els requisits que li imposi la normativa sectorial corresponent i el pagament de la taxa. I en el cas favorable, l'òrgan competent emetrà una resolució d'autorització per a l'exercici de l'activitat sol·licitada. També en aquest cas se li assigna un número d'identificació al registre i una vegada inscrit al RASIC i amb l'autorització,
l'empresa, el professional o l'entitat ja es troba autoritzada per a començar per a fer l'exercici de la seva activitat. I també amb caràcter indefinit, com en el cas de la declaració responsable. Evidentment, en cas d'incompliment, aquesta autorització pot ser retirada o pot ser suspesa temporalment. Aquí teniu alguns dels agents que encara es troben sotmesos en el règim d'autorització, que ja explicàvem abans, que és un règim bastant residual, però encara queden alguns, com aquests que teniu, que figuren aquí, que estan també recollits al decret, com per exemple els organismes de control meteorològic o de verificació meteorològica, els centres tècnics de tacògrafs, etc. En relació al caràcter públic, que deia que ja figurava al seu dia la llei 9/2014, el decret especifica concretament quines són les dades d'aquest registre que poden ser públiques, com per exemple el número d'inscripció, el número d'identificació fiscal, grau social o denominació, domicili, telèfon, correu electrònic i camps d'actuació. Les dades que no figurin aquí, evidentment, es consideren dades protegides i, per tant, no es poden fer públiques a la ciutadania. En relació a on podeu accedir a aquestes dades, d'una banda teniu, a nivell de la Generalitat, teniu la plataforma de dades obertes i, a més, teniu a la pàgina web de la Subdirecció General de Seguretat Industrial, en els camps específics o les activitats específiques corresponents, teniu també accés a aquesta informació del registre. Igualment, existeix el Registre Integrat Industrial, que és el registre del Ministeri d'Indústria on diguem-ne, s'ajunta o s'agrupa tota la informació en relació als agents de seguretat industrial de totes les comunitats autònomes. I pel cas concret de l'activitat en matèria de manipulació de gasos fluorats, existeix un altre registre, en aquest cas gestionat pel Ministeri de Transició Ecològica, on també figura tota la informació dels agents en aquesta matèria de totes les comunitats. En relació als que són entitats d'inspecció, certificació, organismes de control o laboratoris, podeu accedir a través de la web d'INAC, també teniu informació dels agents en aquestes matèries. Concretant, en relació als agents, els agents com a persones físiques, que diguem, a la llei 9/2014 podríem dir són els titulars dels establiments, els tècnics competents, autors de projecte, projectistes i directors d'obra i els professionals instal·ladors i mantenidors, doncs aquests en general, ja ara ho veurem, no estan obligats a registrar-se i en el cas dels dos primers tampoc tenen necessitat d'habilitar-se. Sí que hi ha una sèrie d'obligacions que han de complir, que estan recollides, i d'obligacions i de deures que han de complir, que estan recollits a la llei 9/2014, però en relació a les obligacions, en relació al decret, doncs no tenen aquestes obligacions, ja dic, de registre, habilitació, etc. En alguns casos, ara ho veurem. Llavors, en relació, en concret, al tercer grup, que es correspon amb els professionals instal·ladors, mantenidors, reparadors i operadors d'instal·lacions i de productes, en determinats camps reglamentaris, la legislació sectorial requereix que estiguin habilitats. És a dir, que per a l'exercici de la seva activitat es requereix que estigui habilitat. Val? En principi, tots els agents de la seguretat industrial, diguem-ne, tots aquests professionals, estiguin o no, tinguin o no obligació d'habilitar-se, es consideren agents de la seguretat industrial i, per tant, tenen les mateixes obligacions i, diguem-ne, deures i estiguin o no, o tinguin obligació o no d'habilitació. Per obtenir aquesta habilitació professional cal disposar d'una competència professional acreditable. I aquesta competència professional es pot obtenir per diferents vies. Val? Aquestes vies d'accés a la competència professional no sempre són les mateixes. És a dir, això depèn de l'activitat concreta i de la legislació sectorial aplicable a aquella activitat concreta. És a dir, ara farem, us respondré les diferents vies, però si s'ha d'anar a cada activitat en particular per conèixer quines són les diferents vies possibles d'habilitació. Això ho podeu trobar a la web de Seguretat Industrial.
Llavors, per exemple, tenim el fet de disposar d'un títol universitari de formació professional o un certificat de professionalitat. Evidentment, en aquelles titulacions, formacions i diguem-ne, coneixements diguem-ne, adequats a l'activitat que hagin de desenvolupar. Això està recollit en el Catàleg Nacional de Qualificacions Professionals. Després, el reconeixement per via de l'experiència professional, laboral. Després, el reconeixement de la qualificació professional adquirida en un altre estat membre, és el que es coneix com el principi del reconeixement mutu, propi de la legislació europea. Després, disposar d'una certificació atorgada per una entitat acreditada per la certificació de persones. Haver fet un curs de formació específica impartit per una entitat docent habilitada i superar una prova d'avaluació en aquesta entitat. Disposar d'una experiència professional demostrada per un nombre mínim d'hores en un àmbit concret i superar una prova d'avaluació de competència professional feta per la Subdirecció General de Seguretat Industrial. I per últim, superar una prova d'avaluació en competència professional en la Subdirecció General de Seguretat Industrial amb la realització prèvia obligatòria d'un curs de formació en una entitat docent habilitada o bé sense aquesta obligació. És a dir, això depèn de cada tipus d'activitat a desenvolupar o habilitar-se. En general, la competència professional és suficient com per habilitar-se professionalment. Refereixo a aquests professionals que deia ara. Però en determinats casos, a més, cal o requereix, la normativa requereix, disposar d'un carnet o certificat oficial. Val? Llavors, en aquests casos, a part del carnet i certificat oficial, o precisament per això, cal la inscripció prèvia obligatòria al RASI. Aquests professionals, instal·ladors i mantenidors requereixen, com per exemple de gasos florats o d'instal·lacions tèrmiques en edifici, operadors de grua, requereixen la seva inscripció al RASI i requereixen d'un carnet o certificat oficial. La inscripció al RASI es fa automàticament quan es tramita la sol·licitud d'aquesta certificació oficial. Val? Per tant, el professional no s'ha de preocupar d'això. I per últim, pel que fa a la resta de professionals habilitats que no estan obligats a registrar-se, que són la majoria, doncs, ja dic, no estan obligats a registrar-se, però el decret preveu la possibilitat de la seva inscripció voluntària amb caràcter estrictament publicitari. És a dir, si es publiquen aquestes dades diguem-ne a nivell, diguem-ne, de dades obertes o, diguem-ne, es publicita aquest registre, és només amb títol o caràcter publicitari. Val? De totes maneres, aquesta possibilitat que recull el decret de moment no està implementada i, per tant, no està operativa. Ara mateix no es podrien inscriure voluntàriament els professionals no habilitats que no requereixen de registre. Val. I ara esmentaré un parell d'agents o d'actors de seguretat industrial, diguem-ne, importants i que tenen unes certes particularitats en relació a la seva habilitació. En primer lloc, els organismes de control, en els quals, com a requisit previ a la seva habilitació, cal que estiguin acreditats per ENAC en els camps reglamentaris on vulguin desenvolupar la seva activitat d'inspecció. Després, els organismes de control s'han d'habilitar només en una comunitat autònoma i aquesta ha de ser la comunitat autònoma d'origen. D'origen, em refereixo, de l'entitat. Aquesta habilitació en una comunitat autònoma permet a l'organisme de control treballar a tot el territori de l'Estat, però amb un requisit, i és que han de fer una comunicació prèvia a l'òrgan competent de la comunitat autònoma on vulguin treballar, informant de la seva intenció de desenvolupar la seva activitat en aquesta comunitat autònoma. És a dir, en concret de Catalunya, aquells organismes de control que estiguin habilitats en una altra comunitat autònoma i que vulguin treballar a Catalunya han de comunicar-ho a la Subdirecció General de Seguretat Industrial. D'altra banda, a part d'aquesta comunicació, hi ha la inscripció, és a dir, els organismes de control s'han d'inscriure en totes aquelles comunitats autònomes
on desenvolupin la seva activitat inspectora. És a dir, no només comuniquen que treballaran, sinó que a més s'han de registrar. Per tant, els organismes de control de fora de Catalunya s'inscriuen al RACIC, però la seva habilitació la dona l'administració competent en la comunitat autònoma d'origen. I per últim, una novetat del decret en relació als organismes de control és que a l'hora d'inscriure's al registre per iniciar la seva activitat inspectora, bé sigui per habilitació, bé sigui per comunicació, han d'informar de la seva intenció de fer inspeccions voluntàries. Això és així perquè la inspecció voluntària i la inspecció reglamentària són incompatibles quan es fan sobre el mateix objecte a inspeccionar. Llavors, perquè això pot, diguem-ne, posar en dubte la seva independència i la seva imparcialitat. Per tant, cal que informin prèviament a l'administració, en aquest cas a la Direcció General de Seguretat Industrial, de que tenen intenció de també fer inspeccions voluntàries en determinats camps per tenir una senyal d'alerta en cas de possible o potencial, diguem-ne, incompatibilitat de les dues feines. I en relació als instal·ladors i mantenidors, empreses i no em refereixo a professionals, sinó a empreses o autònoms, val? Aquestes s'han d'habilitar i inscriure al registre una única vegada i preferiblement, no obligatòriament, però preferiblement al registre de la comunitat autònoma d'origen de l'empresa. L'habilitació en una comunitat autònoma permet a l'empresa instal·ladora o mantenidora treballar a tot el territori de l'Estat. En aquest cas, no és necessari comunicar prèviament a l'òrgan competent de la comunitat autònoma que es vol treballar en aquesta comunitat autònoma, sinó que automàticament ja poden treballar si estan prèviament habilitats. Val? Per tant, les empreses instal·ladores i mantenidores de fora de Catalunya no cal que s'inscriguin al RACIC. I per últim, les empreses instal·ladores i mantenidores d'altres països de la Unió Europea que estiguin, entre cometes, legalitzades al seu país d'origen, poden treballar a Catalunya o, per extensió, poden treballar a la resta de l'Estat, per extensió a qualsevol estat de la Unió Europea, d'acord amb el principi del reconeixement mutu. És a dir, d'alguna manera, el que ve a dir és que si una empresa està capacitada, diguem-ne, autoritzada, no, legalitzada, seu país d'origen, com per exercir una determinada activitat, que li pressuposa és competent en fer-ho en qualsevol país. No reconèixer aquesta, diguem-ne, aquesta competència, podríem dir que seria vulnerar el principi de, diguem-ne, de llibertat de moviment de les empreses, en aquest cas de serveis. Per tant, ja aniria en contra de la legislació europea. Per tant, aquestes empreses s'han d'inscriure al RACIC, però no s'habiliten, doncs, d'alguna manera es convalida el seu permís en el país d'origen per poder treballar aquí. Només s'han d'inscriure, igual que les altres, en un únic registre d'una única comunitat autònoma. Però amb això és suficient per poder treballar en qualsevol altra comunitat autònoma. És a dir, no cal habilitació, però sí que cal registre. I ja per concloure, comentar que el decret, un dels seus objectius és reduir, d'acord amb la normativa, d'acord amb els principis jurídics actuals, en reduir restriccions administratives, com per exemple l'eliminació de l'habilitació professional del responsable tècnic de tallers. Per exemple, s'ha eliminat també l'obligació que tenen les empreses, o que tenien les empreses fins ara, de presentar un llistat amb els responsables tècnics i els professionals habilitats que formaven part d'aquestes empreses. O també s'ha augmentat el nombre d'agents subjectes al règim jurídic de declaració responsable, en detriment del règim d'autorització. S'ha eliminat l'obligatorietat de fer un curs previ de formació específica impartit per una entitat docent habilitada, alhora com a condició per poder presentar-se a la prova d'avaluació de la competència professional en el cas dels operadors de calderes. I per últim, s'ha eliminat també la via d'accés a l'habilitació professional mitjançant prova d'avaluació de competència professional per la Subdirecció General de Seguretat Industrial en el cas d'ascensors professionals que treballen en les instal·lacions frigorífiques i frigoristes o instal·ladors de baixa tensió. I això és tot. Gràcies.
Bon dia. Bé, doncs, ara ja de cara a arribar a la pausa cafè, que tindrem aquí una estona a partir de les 11, els hi exposaré la darrera ponència d'aquest primer bloc. I doncs, aquesta ponència, que és l'anterior i que no és la més agraïda perquè ja tothom té ganes d'arribar al cafè, doncs el que sí que aconsegueix, jo crec, és el que ha dit abans el subdirector, i és que és l'objectiu, ja que tenim aquí el director, fer-li la pilota i li faré, hem d'augmentar l'aposta que ha fet el subdirector. Per tant, parlarem d'un tema apassionant de nosaltres, de l'administració. Veig les cares de sorpresa, algunes, i de satisfacció. Doncs sí, parlarem del que parla el decret de l'administració. Bé, doncs, en aquest sentit parla de tres títols, el títol 3, el títol 5 i el títol 6, que són, respectivament, el Consell Assessor de la Seguretat Industrial, la regulació de la vigilància de mercat i el control i supervisió de la seguretat industrial. Exposaré el contingut d'aquests tres títols a la inversa de com estan referenciats en el propi decret. De fet, ja s'ha esmentat abans i tornarà a sortir en aquesta ponència. Es parla sovint de la llei a la qual deriva aquest decret. Per tant, és natural que fem referència, diguem-ne, a la seva maternitat, no? que és la llei 9/2014. I ja en aquesta llei es defineix la seguretat industrial com un servei públic. Un servei públic no és una altra cosa que el conjunt d'activitats i funcions que tenen objecte, en aquest cas, més que per prestar béns, prestar serveis en benefici de la societat. Els motius per als quals el legislador legisla sobre aquest concepte han estat exposats ja d'alguna manera tant per al subdirector com al subdirector anteriorment. I, de fet, en la pròpia llei, en el títol 4, estableix, parla d'aquest control d'una manera, diguem-ne, succinta, i estableix tres capítols que defineixen, d'alguna manera, també com es fa aquest control de l'administració. Parla de la potestat inspectora, i en aquesta potestat inspectora en parlem dels principis que han de regir aquesta funció, l'abast de l'activitat inspectora, els òrgans que fan aquesta activitat, obre la possibilitat d'establir instruments de col·laboració amb altres entitats de públic i també relaciona quines són les facultats del personal inspector. Després parla de la potestat sancionadora i relaciona en aquest apartat quins són els subjectes responsables en cas de que es cometin infraccions, quins són els intervals econòmics, millor dit, la classificació en primer lloc de les tipologies d'infraccions, no tot de la mateixa categoria a l'hora de emetre una infracció, i aleshores les qualifica. Després també, si és el cas, si és la situació de que hagi d'haver una sanció, determina quins són els imports econòmics, els intervals d'aquests econòmics, dels imports econòmics en funció d'aquests intervals de gravetat, i també estableix les condicions de la prescripció, passat el temps, d'aquestes infraccions. I per últim parla també de quins són els òrgans que poden, és una competència molt potent, la de sancionar, i determina d'una manera clara, com no pot ser d'una altra manera, a qui pot correspondre la sanció. No? Bé, aquests òrgans administratius que esmenta la llei venen definits en decret, en cada moment, en cada context, en el decret d'estructura del departament que tingui la competència en aquesta matèria. En aquests moments és el 56/2024, però això va variant amb el temps. I, d'una manera general, sempre el que acaba establint és quins són els òrgans que tenen competència en matèria de seguretat. Que, bàsicament, en aquests moments i durant molt de temps han estat la Subdirecció General de Seguretat Industrial i els òrgans territorials, els serveis territorials, que les unitats que, de forma total o parcial, tenen competències en aquest. Bé, doncs, en aquest decret
millor dit, en la llei que parla de qui té la competència per exercir la seguretat industrial i què ha de fer per fer aquest control de la seguretat industrial. Però el que no parla la llei és de com es fa aquest control de la seguretat industrial. Això és el que es persegueix en aquest títol de la llei. I això ho fa mitjançant un bloc bastant important que està dedicat a la planificació de l'activitat de supervisió per part de l'administració. I després tres articles menors, podríem dir, que també molt importants, que parlen de la comunicació dels incidents i accidents com a eina essencial per l'administració poder desenvolupar les seves polítiques preventives i, si és el cas, també inspectores i sancionadores, i habilita l'administració per realitzar inspeccions a requeriment de l'administració a altres agents inspectors que actuen en el mercat com a conseqüència de situacions d'accidents, incidents o altres motius que puguin esdevenir. I, per últim, parla de quin és el règim sancionador, que, de fet, ja l'únic que fa és remetre al règim sancionador que preveu la llei 2014. Per tant, en aquest títol, que té un bloc molt, molt clarament orientat a la planificació, ja avanço que aquesta planificació té dos components. De fet, ja s'han avançat prèviament, sobretot per part del subdirector. Una planificació estratègica i una planificació operativa. Bé, doncs la planificació estratègica ve donada per el desenvolupament d'un pla estratègic que, de fet, com ha dit el subdirector, s'ha començat recentment ja a treballar amb ell i que determina a llarg termini més prolongat, les fites a assolir en matèria de seguretat industrial i per part de tots els agents que es veuen involucrats en la cadena de valor de la seguretat industrial. Aquest pla l'impulsa, lògicament, la subdirecció i els òrgans territorials, els òrgans competents de la Generalitat, però ha de portar-se a terme amb la col·laboració de tots els agents públics o privats que tenen a veure, que tenen alguna cosa a dir amb la seguretat industrial. Aquest pla estratègic té un horitzó de 4 anys vista i la seva aprovació es fa per part de la persona titular de la Direcció General competent en aquesta matèria. I el contingut que ha de tenir aquesta planificació estratègica és uns objectius que siguin assolibles, no siguin ensumiacions, sinó que siguin uns... Evidentment, moltes vegades les planificacions es fan moltes vegades per no assolir-se, però com a mínim per intentar-se i que es tingui la sensació de que es pot aconseguir uns eixos vertebradors, que no siguin coses absolutament inconexes, i unes iniciatives concretes d'actuació. I això, aquesta activitat, és per determinar l'activitat inspectora i també un altre factor important que ha de tenir l'administració en aquest sentit, desenvolupar una activitat divulgadora de la cultura que abans s'ha esmentat de la seguretat. Com dic, a banda d'aquesta planificació de tipus més estratègica, està una altra planificació de tipus operatiu, que l'objectiu és definir les actuacions ja concretes que s'han de realitzar per part de l'administració a curt termini. Per tant, l'horitzó d'aquesta planificació ja és més estret, és anual. També l'elaboració sí que hi ha, en aquest cas, d'una manera com més directa i fa referència estrictament a l'activitat que desenvolupa l'administració, el desenvolupen els òrgans competents, subdirecció i els serveis territorials en aquesta matèria, i també l'aprovació recau en la direcció general, en la persona que detenti aquesta responsabilitat en cada moment. I aquesta planificació ha de desenvolupar diferents plans sectorials
de les diferents branques de la seguretat, branques o perspectives de la seguretat industrial que desenvolupa. De tal manera que es determinin quines són les inspeccions directes que farà l'administració, quina serà l'activitat supervisora que actuarà respecte de les entitats que realitzen inspecció delegada per part de l'administració i, per últim, també la comprovació del compliment dels requisits dels diferents agents que actuen en l'àmbit de la seguretat. Cadascun d'aquests plans ha de contemplar diferents aspectes. Els objectius específics, la relació d'actuacions previstes, amb quins mitjans es desenvoluparan, uns terminis d'execució i uns indicadors que permetin realitzar l'avaluació, el seguiment i l'assoliment de les fites que s'han previst. Per tant, aquesta planificació en matèria de seguretat industrial ha de tenir uns elements inspiradors que no poden ser altres que els aspectes més rellevants i tot allò que fa referència als impactes que té l'activitat de seguretat industrial. L'accidentabilitat, si és que n'hi ha, els defectes que es puguin anar identificant aquesta activitat inspectora en les instal·lacions, els productes, els etc. L'eventual evolució de queixes, denúncies, reclamacions que puguem tenir, l'evolució de nous productes, la comercialització tant de productes com d'equips i la nova aparició de reglamentació o la seva actualització. Aquesta planificació de l'activitat de la seguretat industrial ha de fer-se extensiva a la societat. I per això doncs, cal que siguin publicats específicament especialment els seus objectius i els seus àmbits d'aplicació per als mitjans de difusió de la Generalitat, especialment aquells que estan més relacionats amb l'àmbit de la seguretat industrial. Passant a l'aspecte que parlava també dels accidents i els incidents, el decret concreta alguns aspectes que queden, no queden prou aplicats en la llei. La llei ja preveu que els òrgans de l'administració han de disposar de la informació relacionada amb els incidents i els accidents que hi hagi. I d'una manera bastant genèrica, preveu que tots els agents han de col·laborar. Faltaria amb l'administració, això tots ho tenim clar. Però no es determina d'una manera explícita qui i com s'articula aquesta obligació. Doncs això és el que tracta de fer el decret. I estableix d'una manera explícita que determina uns agents que, d'una manera ja molt clara, han de complir amb aquesta obligació d'informar sempre que tenen coneixement que es pugui esdevenir un accident o un incident. Estableix les condicions per fer aquesta comunicació. No ha canviat gaire respecte del que ja havia prèviament. I aquí sí que s'ha fet una simplificació i millora amb la forma de comunicar-lo, que està reflectit a l'annex 5, que no el poso en transparència, però que és un checklist que ajuda a no deixar-se cap element que sigui realment rellevant per donar una informació preliminar del que afecta a l'accident. Una precisió és que aquesta forma d'informar dels accidents no opera en el cas de les empreses que estan incloses dins dels plans d'emergència exterior del sector químic, que hauran de seguir els protocols específics en matèria, que en aquesta matèria estableix protecció civil i allò que determina la normativa en matèria d'accident greu. I amb això acabem el que seria el primer títol que comentava, no? El de control i supervisió. Un altre aspecte que desenvolupa l'administració és la vigilància del mercat, que això
bastant novedós també en aquesta, en aquest decret, i té en, aquest, en el decret el que s'estableix d'alguna manera l'enfoc que en aquesta matèria estableix la Generalitat de Catalunya, donat que en aquesta matèria és l'autoritat de vigilància de mercat en matèria de seguretat. Potser alguns es poden preguntar per què. Sobretot, estic segur que bona part del, del quòrum de les persones que estan escoltant estan molt més pendents del que vindrà després d'aquesta, de la pausa que fa, que és el tema de les instal·lacions, i potser la vigilància de mercat és un tema una mica més desconegut. Doncs molt ràpidament. Mira, la vigilància, la comercialització dels productes ha anat derivant des de l'entrada de l'Estat espanyol a la Comunitat Econòmica Europea ja fa uns anys, des d'una perspectiva d'autorització administrativa prèvia de molts dels productes que comercialitzaven a una perspectiva més de la qual les administracions, de fet la Unió Europea, preveu i dona la presumpció de que allò que es comercialitza és correcte. De fet, s'estableixen unes condicions que s'han de complir, unes condicions genèriques, i també s'ha anat amb el temps desenvolupant tota una normativa específica que és voluntària complir, que és ja molt més específica del que han de complir els productes. Però d'entrada els productors que comercialitzen productes a la Unió Europea han de complir uns aspectes que s'anomenen els requisits essencials de salut i seguretat, que no diu d'una manera explícita com han de ser els productes, sinó allò que es preveu que hagin de complir per evitar que puguin produir efectes negatius en les persones, al medi ambient, etc. Aquesta facilitat i agilitat en la comercialització i en la posada en el mercat dels productes està emparada per al que preveu el Tractat de Funcionament de la Unió Europea, que el que tracta és d'assolir un mercat únic a la Unió Europea mitjançant la lliure circulació de mercaderies, persones, serveis i capitals. Aquesta lliure circulació de les mercaderies que implica que els estats tenen prohibit aplicar drets duaners i barreres a l'entrada de productes, però això té una contrapartida, i és que s'ha d'aconseguir amb un elevat nivell de protecció i que aquest nivell de protecció sigui homogeni en tot el territori de l'UE. I aquí, aleshores, és on entra en joc el tema de la vigilància. Perquè trasllada amb aquest aspecte la intervenció de l'administració pública des d'aquesta perspectiva inicial autoritzadora a una perspectiva supervisora per protegir, d'una banda, l'interès públic i evitar la competència deslleial entre els agents que i els comercialitzen. La vigilància de mercat com a instrument de construcció del mercat únic està regulada per les autoritats comunitàries mitjançant un reglament. Aquest és l'actual reglament que regula aquesta matèria. Prèviament, des del 2010, hi ha hagut normativa en aquesta matèria. I la defineix com les activitats efectuades i mesures emprades per aconseguir que es compleixin els requisits establerts i garantir la protecció de l'interès públic. La normativa europea defineix que els requisits, defineix quins són els requisits tècnics i de fet també, i en ocasions, quins són els procediments per l'avaluació de la conformitat d'aquests productes. Defineix les mesures de vigilància de mercat que els estats membres han d'aplicar i responsabilitza aquests estats a aplicar controls per a garantir allò que, això que hem dit, l'interès públic i evitar la competència, és ella. Imposant, doncs, establint procediments i imposant les sancions si és necessari, òbviament. És el que és propi, moltes vegades, per les administracions. Aquesta vigilància de mercat opera en diferents sectors econòmics, des de l'alimentari, el consum, el sanitari, fins i tot, i, com no podia ser també d'una altra manera, si no, no estaríem parlant de la seguretat industrial. I la Unió Europea estableix que correspon als estats membres, com he dit, aquesta funció de
de desenvolupar procediments per garantir aquesta actuació. I, de fet, ja la llei 9/2014 defineix que dins dels subjectes del règim jurídic de la seguretat industrial està la vigilància de mercat en aquesta matèria a Catalunya. Per tant, el que quedava pendent era definir d'una manera explícita quin era el procediment de vigilància de mercat a Catalunya, que és on la Generalitat té la competència i és l'autoritat de vigilància. Perdó. Bé. Aleshores, en aquest sentit, estableix quin és l'àmbit d'aplicació de la vigilància de mercat en el decret, que són els productes que estan sotmesos a reglamentació en matèria específica de seguretat industrial i els equips de mesura estan sotmesos al control metrològic de l'Estat. Metrològic, eh? Les actuacions de vigilància també les estableix amb dos tipus d'actuacions, actives i reactives. Les actives poden ser programades, que són les que derivaran d'aquestes planificacions que he estat comentant abans, aquestes planificacions sectorials, i aleatòries que poden venir com a conseqüència d'altres circumstàncies que poden esdevenir. Són una mica diferents a les reactives. Les reactives sí que es produeixen, són molt més específiques i són les que es poden produir com a conseqüència de l'esdeveniment d'accidents o altres causes sobrevingudes més luctuoses. I per últim, determina les fases que ha de complir el procediment administratiu de la vigilància de mercat, que preveu dues fases. Una fase d'inspecció, aquí tampoc és que inventem la roda, aquí hi ha una fase d'inspecció, primer es determina si un producte que s'està investigant compleix o no compleix, si es conforma o no conforma, en la jerga, per dir-ho de manera, de vigilància de mercat és si es conforma o no es conforma la normativa, i en el cas de que totes una sèrie d'etapes de la investigació, i si s'arriba a la conclusió de que conforme, doncs aleshores es procedeix a la gestió de la no conformitat amb les correccions que siguin que toqui fer en el producte per part del comercialitzador o eventualment la retirada o del mercat d'aquest producte i les conseqüències sancionadores si és el cas. De fet, en aquesta matèria ja s'ha anat treballant i des de 2021 hi ha una instrucció que regula aquest procediment de vigilància del mercat, però el decret preveu que per la rellevància d'aquest procediment cal traslladar-lo a una ordre, el que començarem a fer breu. Per últim, ja parlaré d'un tema també que han comentat tant el director com el subdirector, que és el Consell Assessor de la Seguretat. Bé, a veure, aquest és un tema bastant novedós, el tema del Consell Assessor. Però en realitat l'únic que es fa és, diguem-ne, actualitzar aquest sector a una tendència que, amb la qual estan totes les administracions i hi ha molts sectors, que és que la gestió en general d'aquesta matèria no és només una responsabilitat de l'administració, és una responsabilitat i un esforç col·lectiu, social. Hem dit al principi de tot que és un servei públic i no és només competència de l'administració, això. És una responsabilitat. I aleshores això l'estableix el decret i el sintetitza amb aquest Consell Assessor de la Seguretat Industrial. I el que diu el decret és que l'objecte és assessorar i permetre a l'administració consultar a la societat, als agents especialment públics i privats, que a més en aquesta matèria col·laboren amb temes de seguretat industrial, que puguin definir les línies bàsiques de la política de seguretat industrial a Catalunya. Bé, la composició d'aquest Consell, doncs hi ha una presidència que recau en la persona titular de la conselleria que tingui competència en aquesta matèria, una vicepresidència amb la persona que detenta la direcció general competent en la matèria, una secretaria que recau en el sub,
la persona que detenta la subdirecció en aquesta matèria, i tot un conjunt de vocalies de diferents representants rellevants, tant públics com privats, i que tenen relació amb la seguretat. Les funcions són les pròpies d'un òrgan d'aquest estil, no? Entendré més, i el que pretén és millorar i difondre la seguretat industrial en la societat. I el seu funcionament també és bastant bàsic. Som gaire innovadors, doncs té unes sessions ordinàries amb una periodicitat semestral i unes sessions extraordinàries que són a iniciativa de la presidència. Totes les convocatòries són a iniciativa i realitzades per la presidència del Consell Assessor, i els acords es fan d'acord amb el règim jurídic i de procediment de les administracions públiques catalanes. A més, perquè això pugui ser efectiu i per-se a terme, preveu el decret que s'ha d'elaborar un reglament intern de funcionament. I bé, amb això acabo, com els he dit, aquest apassionant apartat de parlar una mica també de l'administració, de nosaltres, no? Segur que l'han gaudit, però segur que gaudiran encara més ara, doncs, la pausa cafè, que podrem agafar una mica de força i agafar, sobretot amb força i amb ganes, la part de veritat important, que és la de després, de les instal·lacions, i que desenvoluparan altres companys. Moltes gràcies i estic a la seva disposició. Sí, tu mateix. Sí, només recordar que a la pausa cafè, sortint de la sala a l'esquerra, hi ha un espai a l'aire lliure i podem prendre alguna cosa. I ens emplacem a continuar a 2:15. És a la terrassa del professional, sí. Well, I don't know.